Hola a tots i a totes, mira, us faig aquest petit vídeo per poder fer l'activitat dels intervals, d'acord? Com bé podeu veure aquí a la imatge, l'interval és la distància que hi ha entre dues notes. Aquí l'exemple entre mi i do. Si ens hi fixem, entre mi i do hi ha mi una nota, fa 2, sol 3, la 4, si 5 i do 6. Fixem-nos que entre mi i do hi ha 6 notes, i això és un interval. És la distància que hi ha entre dues coses, en general, no únicament a nivell musical. Fixem-nos que també es compten els extrems, perquè el mi i el do també formen part d'aquest interval. Per això contem el mi i contem el do. I per últim, una altra cosa que us demano en aquesta activitat és la direccionalitat. Saber si aquest interval és ascendent, és a dir, que puja, o és descendent, vol dir que baixa. Ascendent seria en aquest cas que tenim l'exemple, perquè fixem-nos que el do està més amunt que el mi. En el cas contrari, que el do estigués més greu, seria un cas descendent. En el cas contrari seria un cas descendent. Espero que us serveixi, espero que pugueu fer les activitats, les feu amb un paper, ho imprimiu, o com pugueu, com heu anat fent aquests dies, que ho heu fet molt bé, totes les activitats que aneu presentant, i m'ho passeu i us ho corregeixo, d'acord? Vinga, que vagi bé!